El govern d'aquí de les Illes manté que no té cap sentit exigir proves PCR als hotels perquè la mobilitat internacional ja es controla. La presidenta Francina Armengol considera que es tractaria més d'un gest de màrqueting que de realitat. Montserrat Vallribera segueix al ple del Parlament. Montserrat, bon dia. Què proposa l'executiu? Sí, ho ha dit en resposta a la pregunta que li ha formulat el diputat del grup mixt, Josep Castells. Li ha plantejat que si el govern d'Espanya no aprova les proves en origen pels viatgers nacionals als ports i aeroports de les Balears, que sigui el govern autonòmic qui adopti aquesta mesura alternativa. Armengol, però, de moment ho descarta perquè diu són més eficients les proves en origen, que el govern no hi renuncia i que continua treballant amb l'executiu central. A més, també ha destacat que el govern de les Balears ha adoptat altres mesures, com per exemple oferir PCR gratuïtes als residents de les Balears que viatgin a les illes pel pont de desembre. Va de mantenir una situació sanitària positiva per mantenir els negocis oberts. I per aconseguir aquest objectiu crec que no hem de descartar cap possibilitat i hem d'estar preparats. Si l'Estat no dona resposta a les demandes que nosaltres els fem, poder actuar amb les nostres pròpies capacitats i les nostres pròpies potestats.